Hola nois i noies, benvinguts un altre dia, una altra setmana a aquest, al nostre canal. Espero que estigueu força bé i espero que estigueu preparats per una altra recepta, una altra de les que veu demanar vosaltres. Avui estarem fent la recepta que va demanar Pemor99, així que intentarem preparar un cheesecake de Happy Hippos, aquestes galetes que costen tant d'aconseguir, Molt bé, doncs bé, no m'enrotllo més. Comencem! Doncs comencem amb el cheesecake de Happy Hippo. Primer de tot agafarem la galeta, jo ja l'he picada perquè anem a preparar una base i barrejarem la galeta amb mantega fosa, que la fondré a cops de microones. Anem afegint la mantega fosa i barregem. Jo la vaig afegint a poc, perquè així veig com va quedant i no em passo ni em quedo curta. Jo normalment la quantitat de mantega la poso a ull. Jo crec que més o menys he utilitzat com uns 150 grams, una cosa així. Però suposo que també depèn molt del tipus de galeta que utilitzeu. Hi haurà galetes que potser xuparan molt més la mantega que no pas altres. Agafarem el motlle i anirem posant la galeta per fer la base. Això ja ho hem fet moltes vegades al canal, hi ha molts pastissos d'aquests de cheesecake amb la base de galeta, no té més secret. L'igualem bé, que quedi llisa, i per ajudar-nos podem utilitzar un got. Molt bé, doncs això se'n va a la nevera a que s'endureixi i seguim. Agafem un bol i afegim els ous, mireu quin ou més estrany m'acaba de sortir. Veieu? Està xafat. Mira que raro, I anem a batre. La nata, el formatge crema i el formatge d'ovella que l'he ratllat prèviament. I ara sí que tirarem de batedora. I ara hi afegirem una capseta d'aquestes de Happy Hippo. En venen 5 cadascuna. Els famosos Happy Hippo. Tancaré una miqueta perquè siguin més fàcils de batre. Per cert, Pol, són d'avellana, Mira, no sé si es veu. No són de xocolata, que m'has insistit molt. I seguim, anem a veure si es trituren. Batut, triturat. I ja ho tenim llest. A veure, he vist moltíssimes receptes d'aquest cheesecake de Happy Hippo i són diferents. Hi ha les que utilitzen els Happy Hippo, com hem fet nosaltres, hi ha unes altres que li posen crema Kinder. Bé, anem a provar a veure què tal ens surt aquesta. Tinc el forn precalentat a 170 graus i haurà d'estar igual uns 35 minuts. Però bé, després us dic l'estona que ha estat. Som-hi! I mireu el nostre cheesecake de Happy Hippo, mireu com balla. Veieu? Doncs bé, ara hem de deixar que refredi, quan estigui fet el posarem a la nevera, mínim 4 horetes i després el decorarem. Doncs bé, ja ha passat 4 horetes en fred a la nevera, de fet s'ha passat tota la nit i així és com queda el nostre cheesecake de Happy Hippo. L'únic que hem de fer ara és decorar-lo.
cheesecake de Happy Hippo. Així que ja ho sabeu, bon profit a tothom. Molt bé, nois i noies, i fins aquí la recepta d'avui, la dels Happy Hippos. Espero que proveu a fer-la, si trobeu Happy Hippos, esclar. Espero que us agradi, que m'ho expliqueu aquí sota. Ja sabeu que qualsevol comentari és benvingut. Aquí us deixaré la meva adreça d'Instagram. Espero que a PMOR99 li agradi el cheesecake de Happy Hippos que hem fet. M'imagino que ja m'ho diràs. I bé, dit tot això, ens veiem la propera setmana amb una nova recepta. Adeu!